don't know why I didn't come. I left you. El meu nom és Robert Costa. Tinc 70 anys i fa poc que he sortit de l'hospital a causa d'un aneurisma cerebral. La meva germana i el meu cunyat són l'única família que em queda. Han aprofitat el seu parentiu per ingressar-me en un geriàtric. Feia segles que no en sabia res d'ells. Però el cas és que tant ella com el voltor del meu cunyat deuen haver odorat diners frescos i aquí estan, esperant un desenllaç que els ompli les butxaques amb els meus diners. Jo sóc l'Encarna. Per mi, al principi, en Robert Costa era un intern més d'aquest centre. Havíem coincidit en rares ocasions, ja que ell pràcticament feia vida a la seva habitació. La veritat és que el vaig començar a conèixer de debò quan vaig substituir a l'auxiliar que ell tenia assignada. El meu nom és Armand Sainz i sóc un dels metges del centre. El Robert Costa va ingressar en aquest geriàtric perquè havia patit un aneurisma cerebral. Havia estat un llarg temps debatent-se entre la vida i la mort al Cerebrum Hospital. Ningú no li donava masses esperances i el seu estat era bastant crític. Però a poc va anar recuperant-se d'una manera espectacular. És un home fort i la seva naturalesa l'ha ajudat en gran mesura. Ara està a càrrec meu i sota la meva responsabilitat. És una mica estrany i hi ha alguna cosa que m'intriga d'ell. Però al mateix temps hi ha coses que em sorprenen cada dia, tot i que no us sabria dir ben bé el què. Jo sóc en Joan Gutiérrez, el seu fisioterapeuta. No és gens fàcil treballar amb el senyor Costa. És una persona agra i, de vegades, fins i tot desagradable. Però bé, és el que hi ha. Forma part de la meva feina. L'assistenta social em va posar en antecedents per entendre les seves reaccions emocionals. Per ella vaig saber que havia patit un torturat matrimoni que es va trencar fa més de 30 anys i que va acabar amb un complicat divorci. No té fills, només una germana i el marit d'aquesta que, pel que he pogut comprovar, no és precisament l'amor fraternal el que els porta aquí ara mateix. Sembla ser que la seva dona el va abandonar per un amic de tots dos. Potser això el va fer tornar més agre i reservat. Res d'això és cert. És el que la gent va pensar en aquell moment. La veritat és que el meu amic em va fer un bon favor. El nostre matrimoni era una pantomima, un infern. Agre i reservat. Sempre he estat així. Un home de negocis no pot ser d'una altra manera. Només esperava que després de tanta xafarderia i especulació, la gent expliqués alguna cosa de mi que s'acostés una mica a la realitat. Vam saber que el senyor Costa havia estat un empresari notable del ram tèxtil. Havia tingut despatxos a Barcelona i diversos magatzems. Es dedicava a la compravenda d'articles per la confecció en general i per la llar. Jo me'n vaig assabentar de casualitat. Bé, aquí s'acaba sabent tot. Quan només tenia 50 anys, va ser objecte d'una oferta substancial per la venda de la seva empresa. Hi ha vegades en què la loteria li toca a un de diverses maneres. Primer, el meu amic s'emporta la meva benvolguda esposa. Temps més tard, apareixen aquells inversors visionaris i es queden amb la meva empresa. Això sí que va ser el cop gros. Desfer-me dels meus compromisos amb el ram tèxtil. Quin descans. Era un sector moribund, en vies d'extinció al nostre país. Així que aire. Aquest fet va canviar la vida del Robert Costa, que va signar a la venda amb gran plaer. Després es va prendre un temps sabàtic. Sembla que el que en realitat necessitava era descansar i pensar què faria amb la seva vida a partir d'aquell moment. Segons sembla, després d'aquest període de temps i lluny de jubilar-se o dedicar-se a una vida sedentària, sempre mogut pel seu instint natural de comerciant nat, va invertir els seus guanys en grans assoliments econòmics que li van permetre reunir una notable fortuna. Estant divorciat i sense fills, les seves úniques preocupacions eren les seves inversions, el seu aspecte físic i les dones. Home ben plantat i educat, sempre gaudia de companyia femenina a la que escollia amb suma minuciositat, sense importar-li en extrem la bellesa de les dones, donant molta més importància
a escoltar i a ser escoltat que a l'aparença que poguessin tenir les seves acompanyants. Procurava no deixar veure en demesia les seves grans possibilitats econòmiques. D'aquesta manera s'assegurava que aquelles dones que passejaven del seu braç ho feien per ell i no pels seus diners. Vaig arribar a conèixer dones interessantíssimes, amb gran sensibilitat i talent, però mai no em vaig sentir atret per cap d'elles com per compartir-hi la vida. Por, prudència, comoditat, potser sí que m'havia tornat una mica agre. Vivia sol en una casa de gran nivell que li regentava sempre alguna governanta que s'ocupava dels menesters propis de la llar. Elles tenien el seu habitatge en un annex de la casa, però malgrat això sempre s'acabaven cansant i marxaven. Històries de marits, fills, germanes malaltes, mares moribundes. Els 10 últims anys, fins que va ser donat d'alta de l'hospital i abans de ser ingressat al geriàtric, va tenir un majordom que aquest sí va conservar de bon grat. En Celso era un gran home, una gran persona, lleial i honrat. Amb ell va compartir moltes vivències i afirmava contundentment apreciar-lo en gran manera. En Celso va ser el seu home de confiança a qui va valorar en alta estima, motiu pel qual, quan va començar a trobar-se millor i en contra de l'opinió de la seva germana i el seu cunyat, davant d'un notari per voluntat pròpia, el va indemnitzar esplèndidament perquè pogués tornar al seu país amb la seva dona i amb els seus fills i començar una nova vida amb un bon suport econòmic. En Celso ha estat la persona més fidel i generosa que he conegut mai. Durant la meva estada a l'hospital no es va separar de mi ni un sol moment i malgrat això no em va demanar ni un sol cèntim. Sé que ho va fer per amor als moments viscuts i per respecte al meu estat. Just és que això correspongués a la seva fidelitat de l'única manera que ho podia fer. Sí, què passa? Li vaig donar diners. El vaig compensar àmpliament perquè pogués marxar amb la seva dona i els seus fills. Un immigrant. Té gràcia, oi? Li agrada llegir i sempre té un llapis de la mà. Escriu a qualsevol lloc, a un tros de revista, a un sobretret de la paperera. Després té un llibre de notes, d'aquells que duen una goma i on, segons diu, escriu els seus pensaments. Sí, això és cert. Encara guardo un tovalló de paper d'aquells amb els que s'emboliquen els coberts de l'esmorzar, on va escriure aquella frase que em va estremir tot el cos. Ho recordes, Armand? És clar que ho recordo. I tant. La mort és un dret i un alliberament, quan els últims trams de la vida són miserables i dolorosos. Bon dia, senyor Costa. Com ha dormit aquesta nit? No he dormit malament del tot. De fet, és una de les coses que millor se'm dona. Dormir. Una bona rehabilitació, acompanyada d'una dieta adequada, descans i hores de son, són la millor medicina per vostè, senyor Costa. Senyor Costa, senyor Costa. Robert, i prou. I deixa d'explicar-me milongues. Jo sé el que necessito, no és res de tot això que tu dius. No us he explicat cap milonga. Tot el que digui és cert. Amb voluntat i amb rigor ja veurà vostè com s'anirà recuperant i sense adonar-se'n. Recuperar-me? De què? Ja veig que avui no tenim un bon dia. Bon dia? Què és per tu tenir un bon dia? Senyor Costa, Senyor Costa, un altre cop? Quant de temps portes massatjant-me a les meves cames? M'has grapejat més tu en poc temps que totes les dones que he conegut mai. Deixa de dir-me, senyor Costa, vols? d'acord, Robert. Crec que ha de prendre's vostè la vida amb una mica més d'optimisme. Està fent grans progressos. A més, avui fa un dia esplèndid, una temperatura ideal per passejar pel jardí. Voldràs dir que em passegis. En això, en aquest carro! Bé, tots són petits progressos i un dia com avui ajuda. No diguis el que no és. Els dos sabem que estic condemnat a moure'm en aquesta cadira. Faig 4 passos mal fets. Em canso. Bon dia, Robert. Com estem aquest matí? Bon dia, Joan. Doncs aquí estic. Com ahir, com desgraciadament estaré demà. No digueu això, per favor, en què hem quedat? No hem quedat en res!
Has estat tu que t'has embolicat amb unes milongues d'una recuperació miraculosa. No es posi així, home. En Joan té raó, cal ser positius. Positius? Que graciosos que sou. Això és el que us ensenyen a la facultat? A mentir com a teràpia? A crear falses expectatives? Els tres sabem que no tinc remei. L'únic que heu de fer és mantenir-me viu al màxim de temps possible. No convé que se'ls morin els clients. Disculpi'm, Robert, però crec que està sent injust amb nosaltres. Estic segur que tot el que li diu i li fa el Joan és pel seu bé. És una gran persona i un professional molt qualificat. No dic que no sigui un bon professional i un fisioterapeuta fantàstic, però d'aquí a crear falses expectatives hi ha un bon tros. Bé, li prego que em disculpi si l'he molestat. No era la meva intenció, cregui'm. Perdona'm. He sigut injust i molt grollent, tu. Prego que em disculpis. Ja ho veus, hermà. No tinc remei. Perdona que et vegi inútil. No s'ha de disculpar per res. Estarem amb vostè i si posa de la seva part estic segur que millorarà notablement. Joan, quina edat tens? 25 anys. I tu, herman? Jo, 36. Com bé sabeu, jo tinc 70 anys. Estava collonudament, platòric! Tinc diners per empaperar aquest edifici sencer, ho sap tothom. Si no, no em farien la pilota tota hora. Vejam, Joan, en quantes noies has estat des de principi d'any? Bé, tinc una amiga amb qui ens veiem sovint. Una novieta? Sí. I tu, herman? Jo estic casat. Casat? I quant de temps fa que estàs casat? Doncs ara no farà 2 anys. Molt bé. Ara vull que sigueu sincers amb mi. Joan, quantes vegades ho fas al mes? No, a la setmana. Bé, no ho tinc comptat. Això va com va. I tu, herman? Estan casat des de fa 2 anys? 3 cops a la setmana? Perdona. Quant de temps fa que vius amb la teva dona? Doncs 2 anys de casat i 3 vivint bé, de parella. Això canvia la freqüència. Passem de 3 a 2 a 1. M'equivoco? No ho sé, no els conto. Ni tu tampoc. No sigueu graciosos. El cas és que aquesta merda de tio, aquesta pallaringa que teniu aquí al davant, 70 anys, tibat com una pedra, gimnàs diari, diners, i totes les dones que podia imaginar. I ni una punyetera pastilleta blava. I tenia més activitat que vosaltres dos junts. I us atreviu a parlar-me de felicitat? De dies lluminosos? No hi ha remei. No tornaré a ser el que era. Es va acabar el carbó, collons! Un dia estàs en braços d'una dona i l'endemà la vida et gasta una mala jugada i et despertes en una merda de geriàtric. I què m'espera? Les mans d'un fisioterapeuta de 25 anys, amb una joventut insultant, que malgasta el seu temps, amb un invàlid com jo, en comptes de perseguir aquesta noieta d'ulls blaus i pits de somni. Sí, l'assistenta social, aquesta que et mires amb ulls de mussol. I ara, sisplau, no us compadiu més de mi ni em doneu més falses esperances. Robert, no parli així. Ningú no es compadeix de vostè. Parlo així perquè vull i perquè tinc raó. Perquè mentre estigui aquí, parlo perquè m'escolteu i us compadiu de mi si és necessari. Collons! Potser no tornarà a ser el mateix, però hi pot haver una millora substancial. No total, però sí per tenir una mobilitat més sòbria, una vida molt diferent. D'això me n'encarrego jo. Perdoneu. Tracteu de meravella i jo us pago donant coses. Comprenc el que vol dir, però... Prou. Deixeu-me bé. Marxeu i deixeu-me sol. Bé. Anem al gym a moure l'esquelet? No, Joan. Avui no. Tornaré després i si no puc, demà segur que vinc. Jo també tornaré més tard. Si està més ànims, anirem al gym, d'acord? No tinc ànims de res, Joan. Marxeu i deixeu-me sol. Com és que no han recollit l'esmorzar? Qui se n'encarrega del Robert? És la nova assistenta, l'Encarna Cifuentes. Està de suplent, oi?
Està de prova. És rareta, no crec que se la quedin. A més, és lletgeta de collons. Sí, ja sé qui és. La veritat és que no és massa agraciada. Però aquí on la veus és infermera i una molt bona instrumentista de quiròfan. I què hi fa d'assistenta? Espantar els pacients al llit d'operacions. Trobar feina és difícil, i més en quiròfans. S'ha de fer el que sigui per sobreviure. Els recursos humans han hagut de perdre el bon gust. La veritat és que no és massa polidota, però estic segur que té un currículum excel·lent. Ha de ser una dona molt vàlida, si no, no l'haurien contractada. Però és que és lletjota. No en teniu ni idea! Només veieu un físic. No sabeu valorar les dones pel que valen. Ara marxeu, deixeu-me sol. Bé, intentaré passar després. Jo també et tornaré més tard, a veure com estan aquests ànims. No tinc ànims de res. Marxeu, sisplau, i deixeu-me sol. Per cert, la senyoreta Encarnació Fuentes és una molt bona professional. L'he demanat jo a càrrec meu. Senyor Costa, necessita alguna cosa? He de marxar. És tard i encara tinc una bona estona fins a arribar a casa meva. Quina hora és? Tardíssim, gairebé les 10. Avui ha estat un dia de bojos. He perdut totalment la noció del temps sense adonar-me. No has d'excedir-te en les teves atribucions. Ningú no t'ho recompensarà i per descomptat. No et pagarà ni un cèntim més del que tens estipulat. Sí, ho sé, té raó, però no ho faig per això. No m'agrada deixar coses pendents. A més, sóc així, que vol que hi faci. Quina hora has dit que era? Falten 10 minuts per les 10. Sí, és tard. S'ha parat. Es deu haver acabat la vida. Com tu dius, aquí es perd la noció del temps. Vol que li encengui el televisor? No! No. Només que donen desgràcies i penes. I per a penes ja estic jo. I llavors, si no necessita res més, marxo. M'agradaria agafar l'autobús a les 10:20. Si el perdo, després he d'esperar una bona estona a la parada. No, espera. No te'n vagis encara. T'he de demanar un favor. Perdoni, és molt urgent? Pot esperar al matí, si vol vindre una hora abans. Però l'autobús, sola i de nit, no em fa gens de gràcia caminar per aquests mons de Déu. No te'n vagis encara. Jo et donaré diners per un taxi. Necessito parlar amb tu. És que tinc un gat i està sol, i li haig de donar el sopar. A més, no es tracta de que vostè em pagui un taxi. Visc lluny i segur que el trajecte val una fortuna. El gat no es morirà perquè arribis una mica més tard. Encarna, per favor, queda't aquí amb mi, t'ho prego. Em trobo sol i necessito parlar amb algú. La veritat és que no em trobo gens bé. Queda't, ni que sigui només mitja hora. Oblida l'autobús i agafa un taxi. Està bé, només mitja hora, Agafaré l'últim de les 11:20. Si has de marxar, marxa. Sembla que els meus diners no siguin bons per tu. Només es tracta d'un taxi. I no pateixis. No t'anava a demanar res estrany. Només tinc ganes de conèixer-te una mica millor. Pots fer això per mi? Sí, home, sí. No s'enfadi, ja em quedo. Va, vinga, i prendré les constants. Deixa les constants en pau. I seu. Està bé. A veure, què és això tan important que em vol explicar? No és res en concret. Perdona les meves maneres. Compadeixes de mi? Et faig pena? Vaja, home, amb què em surt vostè ara? Si comencem a dir ximpleries, agafo la porta i marxo. Així no sents compassió, no et faig pena. Però per què hauria de sentir compassió per vostè?
I no em fa gens de pena, que ho sàpiga. No? Vell, gairebé invàlid. M'has de rentar, veure'm la pallaringa que em penja i rentar el cul cada dia. Què et sembla, això? És prou motiu per sentir compassió? O pitjor encara, fàstic. Una quirofanista fent d'auxiliar i cuidant a un desfet, a un piltrafa. És del tot injust amb vostè mateix. No és cap motiu de compassió ni cap piltrafa. La seva higiene personal forma part del tractament diari. I que jo sàpiga, la seva pallaringa i el seu cul cal rentar-les com la resta del cos. Així que no, perdoni, però no m'he fixat especialment en cap d'aquests dos últims jocs. Està bé, pots marxar. Obre el calaix de la tauleta i dona'm la cartera, et donaré diners pel taxi. Molt bonic. Quan li diuen alguna cosa que no li agrada, el fora és acabat. Doncs no, em quedo i ara m'escoltarà vostè a mi. No surt mai de la seva habitació si no és per anar amb el Joan a rehabilitació. No es relaciona amb ningú, ni tan sols va al menjador. M'agradaria que veiés les persones que hi ha aquí. A la primera planta no hi ha cap resident que es valgui per si mateix. Se'ls ha de donar el menjar a la boca. No demanen per anar al vàter, s'ho fan a sobre i ni se n'adonen. I vol que em compadeixi de vostè? No! I no he vist res de tot això que em dius. Per a desgràcia ja en tinc prou amb la meva. Cadascú que arrossegui el seu carro, collons! És vostè un egoista. No té dret a queixar-se. Només té la mobilitat reduïda. Ha fet grans progressos. Abans no s'entenia res del que deia. I en canvi ara, miri, podem mantenir una conversa tranquil·lament. A vegades se'm torça la boca quan parlo. Les cames van cadascuna pel seu costat. Abans era un home ben plantat. I ara, tu mateixa ho has dit, ni t'hi has fixat. Un piltrafa que amb prou feines es manté d'en peus. En què m'havia de fixar? En la seva pallaringa i en el seu cul? Doncs no m'he fixat. M'he fixat en coses molt més importants que vostè atresora. En com és vostè un home generós i bo, que quan s'enfada li dura l'empipament 2 minuts i de seguida sent remordiments. En què tracta tothom per igual. Potser es pensa que no sé que tinc aquesta feina gràcies a vostè i al generós donatiu que ha fet aquest geriàtric. Que hi ha residents sense família i sense mitjans econòmics als quals vostè està ajudant. Està bé, prou. Només són diners. Et quedaràs una estona més. Estic aquí, oi? Al seu costat. Ja portem una bona estona parlant, no troba? Bé, vostè dient ximpleries. Compassió, pena. Està bé, d'acord. Parla'm una mica de tu. Que li parli de mi? Doncs la meva vida és molt simple. Visc sola amb un gat. El pis és meu. De casa a la feina i de la feina a casa. No tinc amics. I això és tot. Ah, no? No tens amics? Un noi? Un nòvio? Un amant? No em dirà vostè ara que em vol demanar relacions serioses. No diguis ximpleries. Només és per conèixer-te una mica millor. Doncs no tinc nòvio, ni l'he tingut, ni crec que en tingui mai. Per què dius això? Ets una bona dona. Una bona noia, treballadora i eficient. Tens el teu caràcter. Bona noia? Treballadora? Ara és vostè qui es compadeix de mi. No em compadeixo de tu. Per què ho hauria de fer? He dit alguna cosa que no sigui veritat? Què sap vostè de mi per dir que sóc una bona noia? Potser és pel meu aspecte.
Se suposa que la gent com jo ha de ser bona. Com sap que no arrossego un passat infame? És lluitadora, tenaç i molt treballadora. Què vols dir amb la gent com jo? A què et refereixes? Soc lletja, senyor Costa. Pensi que ni els homes més extravagants es fixen en mi. Vaig ser la primera de la meva promoció. Tinc un màster a quiròfan i treballo d'auxiliar perquè en arribar a les entrevistes personals no passo amb nota. Ho entén? Sempre és el mateix. Gràcies, ja li tocarem. Em permets que sigui sincer amb tu, encara que et dolgui el que et diré? Ja estic acostumada a totes aquestes coses. Vostè pot dir-me el que vulgui, sempre que no em falti el respecte. Encara que ja me l'han faltat tantes vegades que tinc la pell empedraïda de tant escarni. Al cap i a la fi, feia segles que un home no es preocupava per mi ni parlava amb mi si no era per temes de feina. Així que va, vinga, endavant. Ets un desastre. No et fixes en tu. Has assumit aquest paper. Et sents lletja i t'has quedat ancorada en aquest rol. En realitat, no ets lletja. Ets tonta. Carai, això sí que no m'ho havien dit mai. Calla i escolta'm 2 minuts. No saps treure partit de tu mateixa. No t'arregles. Tens un gust horrible per vestir. Els cabells. Sembla que t'hagi pentinat el gat. Què? Ara sí que veig que vostè no té remei. M'ha fet quedar per riure's de mi, oi? El que m'ha deixat presa al seu càrrec no li dona cap dret a dir-me totes aquestes coses. Calla i escolta'm. No t'ho prenguis com una ofensa. M'agradaria ajudar-te, si tu em deixes. Vostè està malament del cap. Se li ha rebentat un altre vas sanguini al cervell i aquesta vegada li ha afectat a la raó. A ajudar-me a què? A caure? No m'enric de tu. A més, t'he demanat permís per ser sincer. Bé, tens coratge i això m'agrada. Tot el que t'he dit és la pura veritat, francament. Crec que tens més possibilitats de les que tu mateixa creus. M'agradaria ajudar-te, ja t'ho he dit. Vostè està malament del cap. Ajudar-me a què? I per què jo? Què és el que pretén vostè de mi? Treure a flotació la dona que hi ha en tu, la veritable Encarna. Ja en ha prou, senyor Costa. No té cap dret. Veus com t'escapoleixes? Vull ajudar-te sense esperar res a canvi. Però per què jo? Deixi'm en pau. Com vulguis. Però no només m'he fixat en les teves qualitats laborals, sinó també amb el decòrum i afecte amb què em tractes. Jo tracto a tothom per igual. No en tinc cap dubte. Mira, no em deu res. M'agradaria ajudar-te, sense esperar res a canvi. Fer alguna cosa per amor. Alguna cosa abans de marxar. Marxar? On? Bé. Està bé. Només tindria 15 anys. I els nois es reien de mi, feien burla i m'ignoraven. Jo en aquella època em cremava desitjant que algú m'abracés. Un cap de setmana va venir a estudiar un amic del meu germà a la torre que tenien els meus pares al Maresme.
Era grassonet i no gaire agraciat, la veritat. Però era un magnífic estudiant del que el meu germà se n'aprofitava tant com volia. El meu germà era el típic guaperes, però sense cervell. Aquell dissabte ben sopat, els meus pares, el meu germà i el gordito, José María es deia, van marxar a una festa al port. Jo em vaig quedar sola, com sempre. No solia acompanyar-los mai a cap lloc. Preferia quedar-me tranquil·la en el meu món. No havia passat ni mitja hora quan el gordito va tornar. Les seves intencions eren clares i jo vaig accedir. Era la meva primera vegada i era una pastarada de nervis i desig. Però no estava disposada a perdre aquella ocasió i no em vaig fer de pregar. Em va fer mal, molt de mal. Va ser molt poc delicat. Potser ell tampoc sabia massa com anava aquell tema. Però no em vaig queixar ni una sola vegada. Al contrari, en algun moment vaig fingir plaer amb la intenció de generar més desig en ell i que volgués tornar a repetir. Van haver-hi altres caps de setmana i altres ocasions. Sempre que ell volia ho fèiem. Em sentia desitjada i vaig arribar a desenvolupar en mi una dona plena. Suposo que la meva naturalesa va ajudar i gaudia plenament de les meves trobades amb el gordito. No esperava amor. Sabia que era impossible, però anhelava les seves visites cada vegada amb més afany. Un dia, en una festa de les que feien el meu germà i els seus amics, i a les que mai m'hi havien convidat, sembla ser que el gordito havia begut més del compte i va explicar amb pèls i senyals a tots els seus amics lo fàcil que era tirar-se a l'encarna, com cridava i que de bé que ho feia. La setmana següent em van convidar al cinema ell i 4 amics més seus. No vaig veure la pel·lícula. Ho vaig fer amb tots en els lavabos del cinema, l'un darrere l'altre, i fins i tot hi va haver-hi qui va repetir. Així que, quan em convidaven a veure una pel·lícula o alguna festa a casa d'algú on jo sempre era l'única noia, ja sabia sobradament de què anava el tema. No m'importava. Tenia tots els nois que volia, encara que només fos per això. Després, si em veien per al carrer, ni em saludaven. Veien veure que no em coneixien. Això servia per al que servia i ja està. Temps després, tots ells van anar desapareixent. Núvies, universitats, fins i tot el gordito, que per justificar la seva pròpia fugida de mi va acabar acomiadant-se tant mataputa. Quan em vaig adonar que tot allò s'havia acabat, que tornava a ser la noia en qui no es fixava ningú,
ni servia per portar-la al vàter pudent d'un cinema o al traster d'una casa. Vaig caure en una profunda depressió i fins i tot vaig acaronar la idea del suïcidi. Però em vaig sobreposar. Vaig continuar estudiant, centrant-me en arribar a on sóc ara. Però sola, fins avui. No hi ha cap home en la meva vida, senyor Costa, ni crec que hi sigui mai. No sóc el tipus de dona que agrada a ningú, ni tan sols a cap gordito. Obre el calaix de la tauleta i dona'm la cartera. Sisplau. Té, i no em repliquis. Truca un taxi. Que vingui a buscar a la porta. Gràcies. Faré. No sé per què li he explicat tot això. No pateixis. Queda entre els dos. Demà vine a la mateixa hora. T'he de fer una proposició. Sí? Potser em vol convidar al cinema? Bon dia, Joan. Sabia que et trobaria aquí. Bon dia, si realment ho és, clar. Alguna notícia de l'hospital? Vinc d'allà ara mateix. Ahir a la nit hi vaig estar fins tard. Més que res per fer companyia a la Encarna. No hi ha manera de convèncer-la. No es vol moure del seu costat per si hi ha alguna cosa. Quina dona, i quin amor li té. No puc descriure en paraules la devoció i l'afecte que té per ell. Passo moltes estones amb ell i la veig. És una dedicació que sobrepassa els límits del normal. A les nits s'hi queda fins tard i al matí següent, quan jo arribo, ella ja hi és. A més, si ell no ha tingut un bon dia o no s'ha trobat bé, s'ha quedat tota la nit al seu costat, en aquesta butaca. De fet, ella no ho ha reconegut mai, però era obvi perquè al matí següent encara duia la roba del dia anterior. Aquest matí a primera hora tenia cita amb el neurocirurgià per saber alguna notícia. És el pare d'un amic meu de la universitat amb qui em veig sovint. I què t'ha dit? Bones notícies? Poca cosa, que cal esperar. De moment, tot depèn d'ell. No m'ha donat masses esperances. Estan pendents dels resultats d'una tomografia per saber d'on venen aquests maldecaps tan intensos i sobtats. Potser ha estat un sagnat sentinella. Tradueix-ho perquè ho entengui, sisplau. És com un avís. Si l'aneurisma és petit, d'uns 3 mil·límetres aproximadament, potser no ha arribat a trencar-se. Això pot produir maldecaps molt forts. Cal tenir en compte que el Robert ja va quedar molt tocat la primera vegada i si això repeteix... A més, el seu estil de vida, el consum excessiu d'alcohol, el tabac i l'edat no ajuden gaire. Llavors, l'operaran? Donat el seu estat de salut i els seus antecedents, no ho crec.
Quan li he explicat a l'Encarna, s'ha desesperat de tal manera que ha començat a cridar-me no saps com. M'ha agafat del coll i m'ha empès contra la paret. Estic segur que si no haguéssim estat a l'hospital m'hagués pagat i tot. M'ha dit que era un inútil, que no havia fet res. I després m'ha abraçat tan fort que em clavava les ungles a l'esquena. S'ha posat a plorar amb tant de sentiment que no hi havia manera de consolar-la. Si li passa alguna cosa al Robert, si no se'n surt, no sé què serà d'ella. No ha volgut venir, no vol moure's de l'hospital. Vol estar al seu costat per si passa res. Jo també m'hi hagués quedat una estona més, però d'aquí una hora he de passar visita i em volia endreçar una mica, encara que sigui mentalment. Crec que això ens ha superat a tots tres. Potser m'ha abusat d'ella amb tanta xerrameca i hauria d'haver descansat molt més. La veritat és que aquests últims mesos entre l'Encarna, tu i jo no l'hem deixat sol ni un moment. Però ella estava content de tenir-nos aquí. Si no t'has de culpabilitzar de res, no crec que haguem fet res dolent. En el fons, els quatre estàvem com en família i ell se sentia estimat, útil i acompanyat. I nosaltres què hem fet per ell realment a part de xerrar? Doncs potser molt més del que t'imagines. Ja em diràs què. Alegria, companyia, ganes de viure. Tot i que, si se'n surt d'aquesta, no sé si li quedaran masses ganes de res. Home, penso que tot dependrà de com es recuperi. Espero que almenys quedi com estava i que aquests maldecaps hagin estat un cas transitori. Però tot apunta que és l'aneurisma que ja va patir que torna a sagnar. I ara, què et passa a tu? Res. No, el cas és que li he agafat efecte. Tot el que ens explica, els seus consells, la seva manera de renyar-me, d'estimular-me. Clarament, no ens hem d'involucrar en la vida i en el patiment dels nostres pacients. Potser no hauríem hagut. Home, reconeix que ens ha captivat els tres. És un home especial. I el que ha fet amb l'Encarna no et sembla increïble? No m'estranya que no es vulgui moure del seu costat. Però potser ho hem agafat a temps. Potser és un sagnat sentinella i si l'aneurisma no s'ha trencat, el diagnòstic no seria tan dolent i el tractament seria molt millor. Si hi ha vessament, per petit que sigui, creus que podrà suportar un segon episodi com el primer? Si no hi ha vessament, hi ha un alt nombre de probabilitats de que tiri endavant, però si n'hi ha, és imprevisible. Però s'estava recuperant bé. La mobilitat era notable, estava alegre, bromejava. Crec que la meva esperança i la de tots tres és que es recuperi i que almenys quedi com estava. Però sobretot que no pateixi. Això seria una crueltat. Sempre és una crueltat sofrir per morir. Pensa que si li passa alguna cosa irreversible, la que ho passarà pitjor serà l'Encarna. I has vist com l'ha transformada. Sembla mentida el que ha arribat a fer amb ella. Quina meravella de persona. Que injust vaig ser amb ella. Encara em cremen els comentaris que vaig fer el dia que la vaig conèixer. Recordo com ens va reprimir per dir que era lletja. I aquell cop que ens va citar tots dos perquè el Robert li havia dit demà a la nit vull que et quedis, et vull fer una proposició. La cara d'espant que tenia mentre ens ho explicava. Encara no sé com va tenir el valor de cridar-nos a nosaltres dos i explicar-nos tota aquella història. Si pràcticament no havíem parlat mai amb ella. És més, et diré que l'havíem tractat amb distància, amb fredor, fins i tot amb una mica de menyspreu. Va ser idea del mateix Robert. L'Encarna em va comentar que l'endemà al matí, mentre la tenia i parlant amb ell, es va adonar de la seva incomoditat, del seu nerviosisme, i que per tranquil·litzar-la li va dir que ens expliqués a tots dos la conversa que havien tingut el dia anterior. Però no entenc per què a nosaltres dos, si pràcticament no havíem parlat mai. Pensa que, fora de nosaltres tres, no ha deixat que ningú més el cuidi. Mira, quan vas anar a Santander, a aquell seminari, va fer la vida impossible amb ella que et va suplir. I només van ser 5 dies. En el meu cas, a la rehabilitació sempre he hagut d'anar amb molta cura que ningú obstaculitzés la nostra feina. Alguna vegada s'havia arribat a posar desagradable amb un altre pacient. Home, reconeix que una mica especial sí que ho és, Si tens raó. El que passa que no vaig entendre per què li va dir a l'Encarna que ens expliqués a nosaltres tota aquella conversa. En aquell moment no li vaig trobar cap mena de sentit. Per una cosa o una altra, ens ha captivat els tres, i ja veus, aquí estem, cada nit, tertúlia a la seva habitació fins que decideix que està cansat i tots a dormir. La meva dona es va cabrejar amb mi per arribar tard algunes nits. No es creia això de les nostres reunions. De fet,
Fins i tot un dia em va dir que volia venir al geriàtric a conèixer aquest tal Robert. Sí, home, aquí només hauria faltat la teva dona. Home, reconeix que és una història ben difícil de creure, eh? Total. Només hagués sigut qüestió de que es posés a les seves mans perquè li fes un canvi de look i un rentat de cervell per pujar-li l'autoestima. Per l'Encarna ha estat molt més que tot això. I el permís de conduir el cotxe. No em diràs que no té gràcia la cosa. L'Encarna conduint amb la poca destresa que té per segons quines coses. Però ell, fins que no va haver provat, no va deixar d'insistir-hi. Si quan l'Encarna deia és que a mi això del cotxe, no la deixava ni acabar de parlar. Tu estudia i veuràs com sí que pots. El Joan t'ajudarà amb la part teòrica. I ja em veus a mi fent-li classes de teòrica al menjador. I quan va provar, això semblava festa major. De fet, estava més content ell que ella. Fins i tot li van caure unes llagrimetes de la satisfacció. Si el matí següent, quan encara no s'havia reposat de l'acalorament del carnet, va li regalar una capseta amb unes claus d'un cotxe dins. I nosaltres dos vam haver d'acompanyar-la al pàrquing a buscar-lo. I ara ja la veus. Amb el seu Beetle com si res. Condueix, aparca i l'altre dia ja escridassava un altre conductor. La veritat és que ha fet d'ella una dona diferent. Pel Robert, l'Encarna ha estat molt més que una transformació, que una simple ajuda. D'això en pots estar segur. No et pensaràs que amb la seva edat i la seva xacra s'ha enamorat d'ella o està fent de Pigmalió. No, home, no, res de tot això. Però si la supervisa amb tot, pràcticament la vesteix ell. Fins i tot, quan arriba amb les compres, li passa revista. I si ha comprat roba lletja o de mal gust, la renya i li fa tirar. Et diria que la tracta d'una manera més propera, més entranyable, és alguna cosa més profunda. Potser sigui per ell com la filla que no va tenir. Oh, i parlant de fills, tu no et queixaràs, guapo? Et va pagar un màster, et va obligar a fer-lo i et va comprar una moto perquè arribessis a l'hora a tot arreu. Tu ja sabies que jo no volia res d'això. A més, ell no demana, mana i s'ha acabat. Escolta, no estaràs pensant que a mi també em tracta com un fill. Bé, tampoc seria tan estrany. Tu t'has passat moltes estones amb ell, potser ets amb qui més ha xerrat. Jo? Però si l'encarnes també a tota hora. En canvi, a mi em tracta amb una certa distància. Això sí, només pel simple fet de passar estones amb ell i tenir aquestes converses amb vosaltres, m'he enriquit com a persona. D'això n'estic segur. A més, a nivell professional, he passat de ser l'Armand Sainz a ser el doctor Armand Sainz, el metge personal del senyor Robert Costa. D'una manera o d'una altra, ens ha cuidat a tots tres amb una generositat fora de tot dubte. Mira el que et diré, que crec que ell, i només ell, va ser el veritable artífex de que em convidessin en aquell seminari a Santander. No sé quin cull de fils va moure, però el cas és que quan vaig arribar allà tothom em coneixia. Vaig fer uns contactes professionals impensables. Llavors, tu, quin paper tens dins aquesta història? Qui ets per ell? Ningú. El seu metge. La persona que l'acompanya i el cuida perquè no es trenqui. Ah, per cert, l'altre dia veiem dir tot seriós i solemne. Si et portes bé, et posaré el meu testament. És conya, home, a mi també m'ho va dir. Té el seu punt de broma, d'humor anglès. Escolta, t'imagines la cara que posarien la germana i el cunyat si fes una cosa així? La seva família, que per cert, suposo que algú els haurà avisat, oi? Sí, l'Encarna els hi va dir de seguida, però encara no s'han ni presentat. Família. Aquests només van darrere l'herència. Quants cops l'han vingut a veure? Cap. De fet, quan va arribar en aquest geriàtric ja despotricava de la seva germana i el cunyat. Ah, ja ho tinc. Ja sé quin paper tens dins aquest repartiment. El cunyat bo. Va, no siguis tòtil. Vinga, anem a treballar, que tenim molta feina. Avui s'ha obstinat que volia sopar al menjador. Saps si és per algun motiu en concret? Des de que va arribar aquí mai havia volgut relacionar-se amb els altres i menys compartir menjador. És que ha tornat a l'hospital, està més decaigut. Ja no és la mateixa persona, ja ho saps. Està depressiu i sense ganes de res. Les nostres converses ja no l'omplen com abans i ell amb prou feines no diu res. És del tot comprensible. Pateix.
No se l'entén quan parla i li costa molt de comunicar-se. Tot el que havia guanyat ho ha perdut de cop i això l'ha enfonsat. Mobilitat gairebé nul·la a les cames, un braç a cada costat i la boca torta. Tot això l'està matant. L'has d'entendre. Surt de l'habitació i mira al teu voltant. Quines alegries creus que hi veuràs aquí? Això és com una estació de tren. Tots asseguts, les mateixes cares, els mateixos somriures, els mateixos laments i esperant el seu torn. Una plaça solitària amb un vagó sense colors on, per la majoria d'ells, el bitllet que tenen a les mans és només un bitllet d'anada. Això és un geriàtric i el Robert ho sap. Igual que ho saben la majoria d'ells, encara que mai ningú no en parli. Aquí ningú hi ve a néixer de nou. Ho sé. Tothom tard o d'hora ha d'agafar aquest tren. Nosaltres aquí fem el més suportable per a aquesta gent. O almenys hauria de ser així. Però el Robert... El Robert és igual que tots ells. El que passa que amb ell ens hi hem implicat. I ja et vaig dir que això no havíem de fer-ho. No m'acostumo a veure'l així. Ja sé que és igual que tots. Que tots passarem per aquest estadi de la vida, però és que ell... L'estimes, oi? Sí, l'estimo. El que ha fet per mi no fa cap home sense demanar res a canvi. Un pare faria això i molt més. El sentiment d'amor que tens per ell és sincer i totalment desinteressat. Em consta. T'equivoques. En el meu cas mai no vaig sentir aquest afecte pel meu propi pare. Era una persona poc accessible i mai no em va estimar. Tenia debilitat pel meu germà, alt, maco, bromista, simpàtic. Era un mal estudiant, desordenat i un egoista superlatiu. Després mai li va agradar treballar i va ser un mal marit. Però a ell sempre li reien totes les gràcies. No importava que a la feina fos un desastre ni que l'acomiadessin de tot arreu. Al meu pare se li van acabar les influències i ell cada vegada se ficava en embolics més grans i perillosos. Però el meu pare sempre estava al seu costat, disposat a fer qualsevol cosa pel seu fillet de l'ànima, pel seu orgull. En canvi jo sempre vaig ser l'aneguet lleig de la família. Crec que fins i tot s'avergonyia de mi. Mai li van importar les meves matrícules d'honor ni res en què jo destaqués. Era una noia lletja. La meva mare em va ajudar com va poder a suportar la foscor dels meus dies. Han hagut de passar molts anys i moltes coses a la meva vida fins que ha sorgit el miracle. Un miracle anomenat Robert. Aquest home en poc temps ha fet que el meu cor no només serveixi per portar la sang d'un costat a l'altre del meu cos, sinó que cada batec porti tatuat el seu nom a foc. Ho pots entendre, Armand? És clar que ho entenc. Però potser aquest conjunt de sentiments t'ha confós tan gratament que no et deixa veure la realitat. En tot cas, no has de permetre que t'afecti d'aquesta manera. Si és cert que pel que dius abans mai ningú t'havia tractat així, si fins i tot el Joan i jo et sentim part de nosaltres i t'estimem, però has d'estar preparada pel que sigui i no pots deixar que la teva vida estigui condicionada per aquests sentiments nous i convulsos. Sembla mentida que parlis així. Que fàcil que ho teniu els metges. Que equivocada que estàs. Ja sé que no podem ni hem d'involucrar-nos amb la vida dels nostres pacients, però el Robert... Jo també sento un gran afecte per ell. No et pensis que aquest petit món que s'ha creat en aquesta habitació no ha significat res per mi. Ja estan aquí. Que no se't noti que estàs afectada, no l'ajudaria en res. Prou feines, ha menjat alguna cosa.
S'ha quedat tota l'estona observant els altres. No ha dit res, ni tan sols m'ha contestat quan li parlava. Joan, seiem-lo a la butaca. Millor, haig d'explorar-lo. Baixeu d'aquí. Aquí. Si us he citat aquí, és perquè el que us haig de dir és totalment confidencial i és el meu desig que quedi entre aquestes quatre parets. El Joan diu que no ha sopat res. Ah, ja. Quedeu-vos aquí. La vida és una mentida que vivim els humans precipitadament. El dolor apareix en el mateix moment de néixer. Amb sort, despertem a la vida plorant i fent plorar els éssers estimats, ens acomiadem d'aquest infortuni. Ens enganyem i ens hem deixat enganyar amb promeses d'una vida eterna. Amb sort, el nostre esperit volarà després de morts, com els estels. Però el nostre cos corrupte, ja en vida, no renaixerà amb els seus parracs fastigosos. Les riqueses adquirides són un equipatge que cal deixar a l'estació de partida, perquè uns altres les prenguin i en la nostra memòria els esgotin com els plagui. De res serveixen l'or ni les joies, perquè els nostres ulls, ja tancats, són aliens a les lluentors. La joventut és una insultant i vergonyosa agonia per a aquells qui des de la senectut codiciem en aconseguir-la. És un bé que no es pot comprar, ni es pot disfressar en pedaços de sabater. Tot penja i retorna a la veritat del mirall. I l'amor? On és l'amor? Pacient i hiena, que s'allunya somrient per aquells qui somien amb ell i fantasegen amb la seva abraçada perpètua. Mentida, mentida, mentida. Mai no és una bassa d'oli. És un sacrifici sencer que trenca en plors en desaparèixer l'encant del primer petó. Només els comediants saben de comèdies amoroses que perduren, tot i que ja va baixar-se el taló. On és la veritat absoluta? Si l'home, per naixement, neix amb la mentida per bandera. El poder s'extingeix i queda en l'oblit. Les bones accions no compten, però sí els martiris, allò que és aliè. El fet de triomfar en la vida és un èxit efímer. Només es gaudeix mentre estàs viu. I s'apaga per l'home, com s'apaga la llum dels seus ulls en tancar-los. I en la foscor s'acaba tot. La bellesa és el pitjor dels premis que ens atorga la vida. Et va minant a poc. Domina els teus pensaments alhora que engarrota les teves qualitats.
dibuixat trist, decadent i savi, fins a arribar a avorrir els altres. T'acomoden un jazz i t'embrut amb les teves pròpies femtes com quan eres un nen. Però ara fas olor de vell i la teva olor és ofensiva als altres. Ja veieu la pintura grisa en la que m'he convertit. Home d'èxit, ben plantat i guapo, transformat en una caricatura esperpèntica d'arruga i dol. Tots esteu una mica en deute amb mi. Deute d'amor i d'amistat. Just és que m'ajudeu ara, per última vegada. Només us demano que acabeu amb la meva agonia i m'allibereu d'aquesta misèria. Per favor, us ho suplico. No puc més. La vida romana aferrada a mi, com un penjoll fastigós i pudent que es nega a separar-se de mi, condemnant-me a aquest calvari que ningú no mereix. Armand, Joan, els meus fidels amics, me n'aniré d'aquest món amb un bagatge que altres no aconseguirien, ni amb 1000 vides que visquessin. 2 veritables amics. Per favor, encarna. Ajuda aquest vell decrèpit a abandonar aquest món miserable. T'estimo com no he estimat a ningú, com un pare estima la seva filla. Durant tot aquest temps, m'has fet l'home més feliç i joiós del món. No pateixis. No li tinc por a la mort. La desitjo. Estic tan orgullós de tu. No em deixis, per favor. Què faré jo sense tu? Mira'm que m'has convertit en una dona que sense esperança va renéixer per tu. Qui vols que em vulgui si tu no hi ets? Jo et cuidaré, vell estúpid, però no te'n vagis. No em demanis que t'aparti de mi. Tu ets i seràs l'únic home de la meva vida. Quan et deia que em demanaven per sortir, era mentida, tot mentida. Tot mentida, jo només em guardava per tu. Ho he volgut ser tot per tu. Vell estúpid, capritxós, malaire. No veus que jo t'estim? I em demanes que t'ajudi? Que acabi amb el més gran amor, amb l'únic amor de la meva vida. No ho faré, no. I vosaltres tampoc ho fareu. Jo et cuidaré i et posaràs bo i Armand. I tu, Joan, me'l tornaràs ben plantat i guapo. Cel meu, t'estimo tant. I a vosaltres, els meus bons amics, també us estimo. Viure tot aquest temps al vostre costat ha sigut un somni per mi. Però ara us demano que us compadiu de mi i m'allibereu d'aquest cos miserable.
Només et demano una cosa més. Filla meva. Demanar per que desitgis fins i tot la meva vida si vols emportar-te-la amb tu. Vull que et quedis al meu costat fins que hagi marxat. No em demanis això. No m'ho demanis, Encarna. El Robert s'ha mort. S'ha mort per amor. El seu cor ha estat generós fins al final. S'ha detingut i ens ha deslliurat del càstig que hagués estat suportar el pes del fet piadós de donar fi a la seva agonia i d'amagar la conxorxa en el més fosc dels nostres cors. Don't know why I didn't come. I left you by the house of fun. I don't know why.